Soc Francesc Roche, delegat comercial de l'ICF a les comarques gironines. L'ICF Turisme és un préstec per a càmpings, hotels, cases rurals, apartaments turístics, destinats a la millora o actualització i també ampliació de les seves instal·lacions. Podem finançar obres i serveis destinades a la millora de l'accessibilitat, podem finançar obres i serveis per a ampliació dels establiments, podem finançar obres i serveis destinades a la millora de la qualitat dels serveis o de les estades, podem finançar qualsevol despesa destinada a la millora energètica i també podem finançar projectes de recerca i innovació que es desenvoluparan en aquests establiments. L'import mínim són 60.000 euros i màxim 2 milions i les condicions financeres són Euribor més 2, tot i que algun projecte pot arribar a Euribor més 2,95 i hem de tenir en compte que les operacions aprovades porten una bonificació de fins un 2% de la Direcció General de Turisme de la Generalitat.